Bé. Sí, és el color de quan estimem molt les nostres coses. Quan som petits, les nostres coses són molt importants per nosaltres. Per això ens costa tant deixar-les als altres. Però, mica en mica, aprenem a compartir-les. De què serveix una pilota si no tenim cap amic amb qui jugar-hi? De res. I al viatge dius que vas conèixer nobles, reis i prínceps? Sí. I princeses? Ai, sí. També vaig conèixer una princesa. I quan la vaig veure, em vaig posar vermell com un tomàquet i em va posar una cosa per dintre que... Uf!